Una persona morta en l'incendi d'un habitatge a Gandia. Claus per a detectar l'assetjament en un menor que oculta el problema. Compte arrere per al porrà de Sant Macià de Ròtova. Una persona ha mort este matí en l'incendi d'un habitatge a Gandia. La veu d'alerta ha saltat sobre les 11 del matí quan una telefonada ha advertit de la presència del foc en un pis situat en el número 67 del carrer Benicanena. Es tractava d'una persona que demanava auxili i fins allí ràpidament s'han desplaçat diverses dotacions de bombers del parc de Gandia i Oliva, així com efectius de la policia local, la policia nacional i la Guàrdia Civil. Lamentablement, a l'arribada dels bombers, esta persona ja havia mort. L'home estava sol en l'habitatge i encara es desconeixen les causes que han provocat l'incendi. A més, fins al lloc del succés s'han desplaçat una unitat del SAMU. Els serveis mèdics han assistit a dues persones, un home de 46 anys per inhalació de fum i una dona de 41 anys per una crisi d'ansietat. Tots dos han sigut donats d'alta al moment. El programa Amb tota seguretat que realitza Telesafor i Ràdio Gandia Ser, amb la cooperació de la Policia Nacional, es centra esta setmana en la qüestió de l'assetjament escolar, un problema que, per desgràcia, continua estant molt present en centres escolars de la comarca. El subinspector Guillermo Martos ha donat algunes claus per a que els pares, familiars o amics puguen detectar que un menor està sent víctima de bullying o de ciberassetjament. El denominat estrès anticipatori, els canvis d'humor bruscos i l'agressivitat són mostres de que alguna cosa està passant. Una víctima de acoso va a sentir mucho estrés anticipatorio. Por ejemplo, si el acoso se produce en el ámbito del colegio, pues va a sufrir mucho estrés anticipatorio, no va a querer ir al colegio, van a decaer sus notas, va a tener más descuido en su orden, va más descuido en su higiene personal. Martos ha insistit en el paper fonamental que exerceixen els espectadors de l'assetjament, que han de passar de la inactivitat a ser subjectes positius, que donen suport a la víctima o que denuncien el bullying. Y pueden, que sería lo más correcto, actuar de forma activa positiva, que es intentar ayudar a la víctima. ¿Cómo se puede ayudar a la víctima de un acoso? Pues se le va a ayudar mostrándole apoyo, generándole entorno social, dando cuenta a los mayores si es que la víctima no es capaz de hacerlo. Gandia se suma al projecte europeu Women's Legacy i s'adhereix d'aixa manera a l'equip que formen altres tres consistoris, 94 centres d'educació secundària, 11 conservatoris i 24 universitats. Un projecte que traspassa les nostres fronteres, ja que també participen en aquesta iniciativa Lituània, Escòcia i Itàlia, que igual que Espanya treballen en aquest programa que busca la igualtat efectiva entre homes i dones. Una iniciativa que va arribar a Gandia el 3 i 4 de març amb unes jornades de treball a la Casa de la Marquesa dirigides al professorat. Una proposta que té com a objectius la inclusió de les dones protagonistes de la història i la cultura i el seu llegat en els continguts educatius mitjançant recursos digitals d'accés lliure i gratuït. En la Conselleria d'Educació, que observem els patis, que observem els centres educatius, vam arribar a la conclusió que ens mancaven referències femenines en tots els àmbits, en el de la cultura, en el de l'educació, en el de la societat en general, i mai no s'havia arrencat o mai no s'havien activat polítiques educatives responsables per tal de posar el valor de la dona al centre. La regidora d'Educació, Carmen Fuster, ha assenyalat que estos dies serviran per a presentar l'adhesió de Gandia al projecte, una cita organitzada pel Servei de Formació del Professorat a través del CEFIRE, i on es desenvoluparan diverses ponències per abordar la metodologia i els recursos del projecte per a poder traslladar a les aules una cultura universal i inclusiva. També presentarem l'adhesió d'aquest ajuntament a aquest projecte, perquè sabeu que aquest ajuntament, a través del Departament d'Educació i de tota la resta de departaments, treballem moltíssim la igualtat efectiva entre homes i dones. És una cosa que ens preocupa i volem que sigui una prioritat, fins que adquirisca una normalitat. Un dia més hem de donar-los compte d'una situació que incomoda en el districte Beniopa, en concret als usuaris del consultori mèdic, un servei que es dispensa en l'actualitat en el centre social i que podria deixar de prestar-se una vegada es posa en marxa el nou centre de salut de Ros de Corella. Toni Abad, regidor popular en el consistori Gandia, s'ha referit al temor que existeix que esta situació acabi produint-se, per la qual cosa reivindica que totes les forces polítiques arriben a un acord per reivindicar que el servei que es presta, sobretot a persones majors, no desaparega.
En este sentit, el president de la Junta de Districte de Beniopa, el socialista Nacho Arnau, ha recollit la proposta. Tenim un consultori mèdic que espere que tots els usos de l'Ajuntament anem de la mà per a intentar mantindre aquest consultori al poble de Beniopa, perquè si no, pues, òbviament ja serà, vamos. O sigui, en Beniopa n'hi ha molta gent major que té aquest avantatge de tindre aquest consultori on es fa tot. Però bueno, és algo que ja va rondant per ahí i que es porta molt en silenci, però perquè possiblement per la proximitat de les eleccions, però sí que m'agradaria que m'emprengueren una acció tots conjuntament per a mantindre aquest consultori al poble de Beniopa. Des de luego, totes les gestions des de luego, van encaminades a que efectivament aquest consultori mèdic quede allí, no? Compte enrere per al Porra de Sant Macià de Ròtova, que com cada any arriba l'últim cap de setmana de febrer. Després de 3 anys de parèntesi, l'Ajuntament ha organitzat una àmplia programació entre els dies 24 i 26 en un porrat de l'interior en el qual s'uneixen les comarques de la Safor i la Vall d'Albaida. Una festa que compta amb la participació de tots els col·lectius i associacions de la localitat i a la que se sumen també els bars i comerços. El Porra de Ròtova també tindrà enguany un dia dedicat per complet als més menuts. L'alcalde de Ròtova, Jordi Puig, s'ha mostrat satisfet per la recuperació del porrat després de la pandèmia i ha agraït la implicació de tota la ciutadania en esta festa que converteix el municipi en un espai de dinamització econòmica durant estos 3 dies. Una cita on enguany es continua posant en valor el plat gastronòmic per excel·lència de Ròtova, com són les coques de Daxa, i també s'aposta per una campanya de promoció turística per atraure visitants. La promoció d'un dels plats més típics de la comarca i dels quals ens agrada fer gala, que és les coques de Daxa, on promocionarem tots els punts on la gent pot consumir-los, amb la promoció de ací tastar les coques de Daxa, i la segona, torna a Ròtova. És voluntat d'este govern que la gent que passa de manera puntual pel Porra de Sant Macià tinga ocasió de tornar, tinga algun motiu per a tornar al municipi. A més dels tradicionals llocs del Porrat, la cita en honor a Sant Macià comptarà enguany amb visites guiades a la Vila Romana de la Sort, al Centre d'Interpretació de la Pansa, i hi haurà 6 exposicions distribuïdes en diferents espais. Se sumen a estos centres d'atractiu cultural la plaça de les Associacions, la Carpa Jove i el Palau dels Contes, que serà un gran espai editorial. El primer dia, el divendres 24 de febrer, estarà dedicat als xiquets amb el Porrat Menut. Una de les nostres fonamentals preocupacions és el futur, i el futur comença per als xiquets i també en el Porrat. El divendres tenim el Porrat Menut, en activitats per als xiquets, tenim una xocolatada. No hi ha major felicitat que la d'un xiquet amb les llepolies. És per això que hem intentat representar aquesta felicitat que volem que tota la gent tinga el Porrat de Sant Macià. Després d'un retard en el començament previst de les obres, representants de la Diputació de València i l'Ajuntament d'Oliva, amb la vicealcaldessa Anna Morell al capdavant, s'han reunit per a coordinar l'inici dels treballs d'ampliació de la CB-670 entre els termes de Piles i Oliva. A més de l'ampliació d'esta carretera, està previst construir una via de ciclovianants. Les obres les portarà a terme l'empresa Pabassal per un import de vora 2,2 milions d'euros i està previst que comencen este mes de març, amb un període d'execució de 7 mesos. En principi, la idea és que esta carretera puga romandre oberta al trànsit en ple estiu i que les obres es puguen compaginar amb esta obertura, com ha explicat Miguel Monsonís, regidor de Planejament Urbanístic d'Oliva. Les més velles sendes de la Safor, totes incloses en l'últim llibre del col·lectiu A un tir de pedra. Un llistat ampli i complet de les sendes de la nostra comarca, amb dades curioses com ara els seus orígens, els usos al llarg dels anys i fotografies de gran qualitat. Ja el podem adquirir publicat en edicions El Bullent. També inclou dades pràctiques per a tots aquells que vulguem disfrutar d'aixes sendes, com la longitud o el nivell de dificultat. I totes estan senyalitzades en plànols que mostren la seva ubicació. Els seus autors són Òscar Martí, Vicent Cervera, David Gomar i Xavi Cervera. Sí, de l'experiència que hem agarrat en el temps i tot això, hem preferit fer un recull de lo que creguem lo més important, lo més bonic, diguem. Però des d'un altre punt de vista. El primer, com ja he dit, va ser un intent de fer
un catàleg enciclopèdic, no? Sí. I en aquesta ocasió el que hem pogut transmetre és per què estan aquestes sendes ahir, quin sentit tenen, qui les va, sempre que hem pogut saber-ho, no? Qui les va fer, per a què valien, un poquet la història, no? Que quan anem a caminar puguem saber per què estem ahir i qui va passar abans que nosaltres per allà. Intentem un poc posar en valor tots els espais naturals que tenim així a la comarca, no? I pensem que aquest llibre en concret pues és una manera també de conèixer més la nostra comarca, és aprofundir més en el nostre territori, no?